Hola, amics i amigues. Soc el Paco. Vaig a passar a recomanar-vos alguns llibres de los que unos he llegit últimament i els altres pues, los tinc gravats en el cap com algo que m'ha agradat molt, que m'ha fet passar una bona estona. En un primer lugar, vull parlar-vos d'un autor que conegueu molt, que és José Saramago. I de tota la seva extensa obra, us vaig a parlar de La balsa de piedra. És aquest. Este llibre és un llibre curiós perquè Saramago ens narra que s'obri una grieta a tot el llarg de los Pirineus, deixant tot el territori de la península ibèrica separant-se d'Europa i deixant tot el territori a la deriva per l'Atlàntic. Se va cap al sud i va a buscar les terres d'Amèrica del Sud. Ja no vos conté més llegir-lo perquè, a més de ser graciós, posa en evidència moltíssimes circumstàncies d'allò que nosaltres diguem que volem ser europeus, però no som europeus, però i hasta així puc llegir. A continuació vos vaig a parlar d'un llibre de Martí Gironell que es diu El puente de los judíos. És aquest. En este llibre conta, és una novel·la històrica i conta la construcció i restauració d'un pont sobre el riu Fluvià a l'altura de la ciutat gironina de Besalú. A més de lo que és en si la construcció i la reconstrucció del pont, també narra tota la història de la gent que vivia en aquell temps, sobre el poder, sobre les classes socials, sobre els rics, sobre pobres, l'església, en fi, per a mi molt interessant. I el millor de tot és que quan vaig acabar el llibre vaig tratar d'informar-me sobre la veracitat o autenticitat o hasta què punt la novel·la històrica era novel·la o era història, i la veritat és que va ser prou interessant. Un altre que vull recomanar-vos és un llibre que se firma en un pseudònim que se diu Cándido, qui lo escriu. En realitat és Carlos Luis Álvarez. Bé, el llibre es diu Pecado Escarlata i és aquest. En este llibre es narra la història d'un periodista al que le encarreguen un llibre sobre els cristianos en les creuades i més en especial sobre sants, sobre els sants que van estar en les creuades i tal, no? El periodista accepta i el llibre és per a última hora beatificar o fer santa a una de les màrtires d'aquella època, però se narren moltes enredos, en fi, és una mentida perquè la santa en si no existe.
El llibre és una història dels famosos negros literaris, de tot aquello que passen quan t'encarreguen un llibre, quan acceptes fer el llibre i t'adones compte de que tot el que estàs fent o és mentida o no va servir per a res. Tot el que vos he dit, els 3 llibres que vos he dit, són en castellà, però hi ha una cosa important que vull dir-vos, i és que lletges en català, en valencià, en castellà, en anglès, en el que vulguis, però lleig. Lleig, i a poc te donaràs compte de que en un llibre en les mans el món no s'acaba en la porta de ta casa. Un beso per a tots i passeu-lo bé.